Yo no soy favorable, por ejemplo, a la coeducación, coenseñanza que llaman ustedes, a que hayan dos profesores en aula. Ustedes, con tal de meter más funcionarios, se inventan lo que quieran. Senyor conseller, és inadmissible que confonga coeducació amb codocència. La seva no és una confusió puntual. El conseller desconeix la importància de la codocència en una educació inclusiva i no té ni idea del que és la coeducació. Senyor conseller, la coeducació és un pilar fonamental del sistema educatiu valencià, recollit en la llei, i és essencial per a promoure la igualtat i el respecte a la diversitat. A incrementar educadores y maestros en educación infantil y primaria. Però no només desconeix això, també es dedica a mentir sobre l'augment de plantilles en educació infantil i primària i, sobretot, del personal educador, un augment que mai s'ha produït, mentre menysprea la contractació de personal funcionari i deixa molt a les clares que sobren funcionaris i, per tant, seguirà retallant en l'escola pública. El més greu és que manté l'amenaça als sindicats de retallar les 5.000 places de l'acord de plantilles de 2023 si no acceptem les seues condicions. És a dir, Rovira vol una escola pública retallada. El que ha de fer el senyor conseller és respectar les resolucions judicials i adjudicar les 5.000 places de l'acord en la seva totalitat i que faci el favor de cobrir les vacants i les substitucions. No pot deixar a l'alumnat sense docents i no val l'excusa de la falta de pressupost. És vergonyós, com també ho és la situació de les infraestructures educatives, edificis que es cauen a trossos i que no reuneixen les condicions de seguretat per al professorat i per a l'alumnat. Ara bé, al conseller sols li interessa desmantellar el valencià com a llengua vehicular a l'escola pública amb el despropòsit de la consulta a les famílies, menyspreant el consell escolar i la comunitat docent. Ha quedat clar que Rovira no està a l'altura del càrrec que representa. Ha quedat clara la seva manifesta incompetència. Per això, senyor Rovira, no pot continuar ni un minut més com a conseller d'Educació.